youtubers catalans i catalanes. Estem a un vídeo en el que aprendrem a com parlar en públic, perquè si esteu aquí és que no sabeu parlar en públic. O sigui que comencem el vídeo! S'impressiona perquè veu a molta gent. Comença a fer coses rares, molt rares, amb les mans. Intenta dir-ho, però no. Exemple de covardia, dir-li al seu company. Diu que ho faci el seu company. Però el seu company li diu que ho faci ell, perquè ell també té vergonya. Ell insisteix que no ho farà, però al final perd la guerra i dona el salt. Riu de la vergonya, perquè té vergonya. Aquest és el seu problema, té vergonya i no s'aguanta. Comença a riure, per què? No se sap. No tenir vergonya és molt important, sobretot a presentacions on hi ha bastanta gent. I em diràs, però és impossible superar la vergonya. És molt difícil, almenys. Jo la tinc a la sang. Però ho pots fer, i aquí t'ensenyaré a com fer-ho en uns passos ràpids i senzills. Primer de tot, s'ha d'estudiar, perquè si no estaràs pensant tota l'estona no m'ho sé, i serà un caos. S'ha de tenir confiança en un mateix o en una mateixa i empoderar-se superant la vergonya. Una altra tècnica és mirar al fons de la classe, perquè així sembla que no hi hagi ningú. Entra. No té ganes de viure. Es mira el full i diu: en sèrio de llegir això? Fica cara d'empanat. Però diu: va, a llegir. S'ho llegeix i comença a parlar, amb un to de veu lamentable. I a sobre ho diu més lent, després bufa com un ventilador i se'n va. Aquest és el seu interès. L'interès és molt important, sobretot quan has d'entonar bé i explicar-ho bé. Si et donen a escollir, has de triar una cosa que t'interessi. Les faltes d'ortografia són molt importants a les presentacions, perquè si fas una presentació amb faltes d'ortografia, el profe dirà: uf, mare meva. Però si fas una presentació sense faltes d'ortografia, el profe no plorarà sang i serà molt millor de vista. O sigui que no facis faltes d'ortografia, o si no, ves al Moodle on hi ha un corrector de Softcatalà. Què dius? No t'escolto. Que així s'escriu. Vale. L'entonació de veu és molt important perquè la gent t'escolti, sobretot a una exposició oral, perquè si parles baix la gent es quedarà en plan què? Però si parles alt, la gent t'escoltarà i sentirà el que dius. O sigui que parla alt, que no costa. Bueno, ens hem de despedir. Espero que us hagi servit el vídeo i fins un altre. Adeu! Hola, youtubers catalans!
Com us va la vida? Espero que bé. En aquest vídeo aprendrem a fer un diàleg en públic, perquè si has entrat en aquest vídeo és que no ho saps fer. O sigui que, a dins vídeo! Hola youtubers catalans i catalanes, com us va la vida? Bé, això espero! En aquest vídeo parlarem de com fer un diàleg en públic, perquè si estàs en aquest vídeo és que no et saps com fer un diàleg en públic. O sigui que, a dins vídeo! Hola youtubers catalans, com us va la vida? Espero que bé. Hola, benvinguts a aquest vídeo. Com us va la vida? Espero que bé. En aquest vídeo aprendrem a fer un diàleg en públic, perquè si has entrat en aquest vídeo és que no ho saps fer. O sigui que, a dins vídeo! Vídeo! Hola youtubers catalans i catalanes, com us va la vida? Espero que bé. En aquest vídeo aprendrem de com fer un diàleg en públic, perquè si esteu en aquest vídeo és que no sabeu fer un diàleg en públic. O sigui que, comencem! Hola youtubers catalans i catalanes, com us va la vida? Espero que bé. En aquest vídeo parlarem de com fer un diàleg en públic, perquè si esteu en aquest vídeo és que no sabeu fer un diàleg en públic. O sigui que, a dins vídeo! Hola youtubers catalans, benvinguts a aquest vídeo. Com us va la vida? Bé? Doncs bueno, no m'importa.